cal denunciar l'existència de presos polítics, acusats de rebel·lió i sedició per delictes inexistents. Sobre aquest punt, cal destacar el manifest de més d'un centenar de professors. Sisplau, si són tan amables de guardar ordre, que així ja acabarà el president del Parlament la seva intervenció. Jo agrairé, sisplau, que no hi hagi cap més intervenció. Molt bé. D'acord. Molt bé. Senyor Pina, vostè és aquell d'allà, oi? Quin? Aquell d'allà de la dreta. El que veu aigua. Aquell que veu aigua. Què pensava en aquell moment? Fa una cara de pòquer? No. Pensava en les paraules que estava dient el president i pensava en el que estava passant. És a dir, jo, com es veuen aquestes imatges, tinc la sort de ser el vicedegà del Col·legi de l'Advocacia i tinc la desgràcia de ser l'advocat d'unes persones que estan imputades, des del meu punt de vista, injustament, i un d'ells, injustament, molt injustament pres. I com a advocat d'aquestes persones, pensava que la majoria de les paraules, o quasi bé totes de les que estava pronunciant el molt honorable president del Parlament, doncs jo les compartia, però com a vicedegà de la institució que estava representant, no m'agradava el que estava veient de que hi havia persones en la platea que s'estaven aixecant i estaven impedint l'exercici que estava fent el president. Tothom és lliure d'expressar-se de la mateixa manera que el president es va expressar lliurement en el seu discurs i també haig de respectar que les persones que no els va agradar la intervenció del president, que lliurement i amb la seva llibertat d'expressió s'aixequessin de la seva estrada, les autoritats, i les altres persones que no eren autoritats també marxéssim amb senyal de desaprovació. Això és la democràcia. I, per tant, reflexionava sobre això. Però no va ser una jornada, com us podeu imaginar, agradable per mi ni per ningú. I la veritat és que ens va sorprendre desagradablement viure una situació d'aquesta que no l'haguéssim volgut viure. Junts per Catalunya ha demanat que Maria Eugènia Gay dimiteixi del càrrec. Vostè creu que hauria de fer-ho? Jo penso que no. Jo crec que la gent ha d'entendre el que és la institució i el que som la Junta de Govern. Nosaltres som un equip de 16 persones que ens van presentar unes eleccions. És una junta absolutament transversal. Jo podia haver-me presentat a unes eleccions amb un equip absolutament ple de gent que fos o que tingués un pensament polític com el que tinc jo, que és inequívoc i que no me n'he amagat mai, que és el pensament sobre la sobirania i sobre la independència de Catalunya. I de la mateixa manera, la Maria Eugènia Gay s'hagués pogut presentar amb un equip absolutament amb gent que no pensés de la mateixa manera que jo. Jo penso que aquesta és la grandesa. Nosaltres representem a 24.000 advocats i, per tant, hem d'intentar respectar les idees de tots els 24.000 advocats i procurem fer-ho. Som conscients que estem vivint un moment polític complicat i des del Col·legi d'Advocats qualsevol cosa que es faci sempre serà criticable. Jo, com a advocat d'una sèrie de persones, si faig alguna manifestació o ara n'estic aquí, hi haurà companys que podran interpretar que el que jo pugui dir ho estic dient amb la meva condició de vicedegà i no com a advocat. No em puc desdoblar, no puc partir-me en dos. Però ella, com a presidenta del col·legi, li pot dir això al president del Parlament, a qui convida a un acte, li pot dir que això no ho ha de dir? Jo penso que... Anem a veure. Per mi ha sigut... Ho dic amb tota la franquesa, jo amb la Maria Eugènia fa molts anys que som amics i, de fet, a més, és públic i notori que no coincidim políticament, però nosaltres estem per treballar per l'advocacia, no per fer política. Jo, malauradament, faig política últimament als tribunals de justícia.
no haig de fer política en el col·legi de l'advocacia. I ella feia política? O feia ella no feia política. Jo no ho sé exactament el que ella li passava pel cap, perquè, evidentment, jo no sóc aquí ni l'advocat de la degana, ni ho pretenc ser, però la conec. I, evidentment, el que sí que puc dir, i perquè ho sé positivament, que en cap cas va estar a la voluntat de la degana, ni per suposat de cap dels membres de la Junta, ni de mi mateix, perquè jo assumeixo absolutament com a vicedegà tot el que pugui fer la meva degana i el que puguin fer la resta de diputats de la corporació. No va haver-hi en cap moment la intenció de coartar la llibertat d'expressió del molt honorable president del Parlament de Catalunya, només faltaria. Penso que qualsevol persona que pensi el mateix és que no coneix a la degana, el que passa és que ens va superar la situació. I probablement es van donar unes circumstàncies que potser, potser, no s'haurien d'haver fet els comentaris, o la degana no hauria d'haver fet el comentari que va fer, però ens hem de situar que aquí estem veient una imatge en la que s'aixequen dues personalitats, com és el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el fiscal en cap de Catalunya i el president de l'Audiència Provincial. Però la imatge que no es veu és que hi havia les persones que se'ls donava la medalla, molts de les persones que se'ls donava la medalla i que era la seva festa, s'estaven aixecant i estaven abandonant el saló d'actes. Es va aixecar molta gent. Es va aixecar molta gent. Llavors, per nosaltres això, al final no és una qüestió de demanar disculpes o no demanar disculpes, perquè jo en privat, i no ho vaig transmetre aquí, ja he parlat i vaig parlar en el seu moment amb el president del Parlament i vam parlar de tot això. De fet, després va haver-hi un sopar en el que hi va haver-hi una cordialitat absoluta amb totes les persones que estaven sopant i eren els mateixos que estaven aquí. Però jo penso que no és just, ho dic amb tota la franquesa del món, que hi hagi hagut el linxament mediàtic que hi ha hagut per la Maria Eugènia. Els que la coneixem sabem perfectament que és una persona honesta, que és una persona que va de front, que probablement va fer una manifestació que surten aquí i no es pot negar, d'una cordialitat amb el president que potser no tocava, però mai amb la voluntat de coartar la seva llibertat d'expressió. Com tampoc es va coartar la llibertat d'expressió de ninguna de les persones que legítimament es van aixecar. I nosaltres no en farem cap valoració. Cadascú és molt lliure d'opinar de la mateixa manera. Jo vaig estar fa uns dies a la presa de possessió del fiscal en cap de Catalunya, i va haver-hi una sèrie de discursos del fiscal general de l'Estat i del propi fiscal de Catalunya que a mi personalment no em van entusiasmar. Jo no vaig aixecar-me, però no ho critico el que hagin fet els altres. Senyor Salellas, bona nit. Hola, bona nit. Vostè com interpreta el que va passar ahir? Bé, jo, a diferència del company Pina, ell ha parlat com a vicedegà. Jo, com que sóc advocat ras, diguem-ne, tinc plenitud de marge de maniobra per dir el que penso. Penso que ell ha parlat com a vicedegà, no tant com a Jordi Pina. I jo penso que el que va passar ahir va ser molt greu. Va ser molt greu perquè en un sistema democràtic els poders de l'Estat han de poder dialogar, han de poder dissentir i discrepar, i el que no pot ser és que el poder judicial no accepti que altres poders, que són plenament democràtics, fins i tot a vegades més amb una democràcia més directa, com és en aquest cas el president del Parlament, critiquin l'actuació del poder judicial i el poder judicial entengui que la gent no té dret a criticar-lo i s'aixequi una personalitat com és el representant del poder judicial a Catalunya, el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. És a dir, penso que a partir d'ara, com podem plantejar-nos amb quina independència i amb quina imparcialitat de criteri aquest tribunal podrà veure totes les qüestions que moltes d'elles veuran els tribunals en els propers mesos que poden tenir un component independentista. Com puc pensar jo que, com a advocat, que molt sovint em toca defensar persones vinculades a l'independentisme, moltes d'altres que no, però en alguns temes independentistes, que aquest tribunal serà independent quan he vist claríssimament quina és la seva ideologia. I això a mi em preocupa perquè en un estat democràtic ja no és només la qüestió d'acceptar la crítica, sinó que, a més, el poder judicial ha de ser independent i nosaltres no hem de conèixer quina és la ideologia dels jutges, que tots en tenen, però perquè puguem confiar en ells i en el seu criteri imparcial, no pot ser que es faci un acte de manifestació i de menyspreu, a més institucional, com el que va fer ahir el president del Tribunal Superior de Justícia i tot darrere els fiscals corresponents. Sí, però Benet, fixa't una cosa. Encara que et sorprengui, i has dit exactament el mateix que jo. És a dir, jo el que he dit és que una de les coses que m'ha sorprès és que hi ha hagut un linxament
cap a una persona que és amiga meva, que és la meva degana, i no hi ha hagut aquest linxament cap a aquells que van realitzar l'acte que tu estàs explicant. Llavors, a mi em sorprèn, és a dir, probablement, jo no ho critico, no ho valoro, no ho vull valorar. Estic parlant ara, porto la jaqueta de vicedegada del Col·legi de l'Advocacia i, per tant, no em correspon fer la valoració de si és correcte o no és correcte. Probablement allà jo podré donar l'opinió com a ciutadà que em sembli. Però hi ha un fet indiscutible, que és que hi ha una sèrie de personalitats, una sèrie d'autoritats que van marxar perquè no els agradava el que estaven escoltant. Molt bé, si tu repasses avui en dia, avui i ahir, els tuits, les notícies de premsa, la majoria de les informacions estan focalitzades cap a la degana del Col·legi de l'Advocacia per un comentari desafortunat, que probablement és desafortunat, en el president. Però jo he vist molts pocs comentaris sobre el que realment és això. Al final, del que estem parlant? El que estem parlant és que en el Col·legi de l'Advocacia va venir la segona autoritat de Catalunya a fer un discurs. És un discurs que agradarà o no agradarà, però era el discurs que era, i va haver-hi una sèrie de persones que no els va agradar. I jo el que dic és que jo respecto la llibertat del molt honorable president de dir el que va dir, però també haig de respectar la llibertat d'aquelles persones que, encertada o desencertadament, van acceptar o van decidir, amb llibertat de criteri, poder sentar-se al d'allò. El que passa és que el focus, al final, ha sigut un comentari de la degana, més o menys col·loquial, suposo que superats, perquè tots estàvem superats. Jo faig una cara allà, no sé si entre babau, de pòquer, em deia la meva dona, vas beure més aigua en aquella estona que en tota la teva vida. I si m'haguessin posat un gin tònic, probablement també m'hagués pres. Perquè, home, primer, que ets novell amb aquestes coses, és el teu primer acte institucional de Sant Raimon de Penyafort. I, home, no és agradable que tu estàs amb tota la il·lusió, que estàs premiant amb uns companys que porten 50 anys de professió, i veure que 30, 40 o 50 persones s'aixequen d'una sala en el propi Col·legi de l'Advocacia, que sempre ha sigut un lloc de respecte de la llibertat d'expressió i dels principis bàsics de l'advocacia, doncs, home, doncs això ens va superar tots plegats. Jo ho vaig superar bevent aigua. La degana ho va superar fent un comentari probablement no gaire encertat en el president. Però jo demanaria que ho deixéssim aquí, perquè crec que entre tots els intervinents en l'acte ja després vam tenir oportunitat de poder-ho parlar en privat i de poder aclarir totes aquestes circumstàncies. El convido a canviar-se la jaqueta, deia que duia la jaqueta de vicedegà. Ara em poso la heavy. La del lletrat. A més, sense llaç. Veig que ve sense llaç. El senyor Salellas ve amb una enganxina a favor de l'Anna Gabriela. Ja li he dit que em portés una enganxina del Jordi Sánchez, però no me l'ha portat. Vostès, com a advocats de diversos polítics que estan encausats, alguns d'ells són a presó, es coordinen? Tenen una estratègia judicial conjunta? Això no ho havíem preparat. Vaja. Jo penso que hi ha una voluntat de coordinar-se i hi ha elements, és a dir, els advocats, és evident que tècnicament hi ha moltes coses que ens estem coordinant a l'hora de deixar-nos material, de com afrontem això, de compartir idees, des d'aquesta perspectiva sí, i després hi ha una visió més macro, que clar, és que és una causa que no és una causa qualsevol. No, no. Si fos una causa qualsevol, et diria que la coordinació és fantàstica i funciona perfectament. Com que és una causa que és política, de naturalesa política, tant en l'origen com en el seu funcionament, com en tot el que està passant, clar, hi ha elements que s'escapen al treball dels advocats i que pertanyen més a l'esfera dels partits polítics. I llavors hi ha una part d'aquest tema que a nosaltres se'ns escapa i que jo penso que no està tan coordinat com hauria d'estar. El pacte amb la resta d'advocats del PDeCAT que tots diguessin davant del jutge que la declaració d'independència va ser simbòlica? No. Jo no vaig pactar amb ningú res. Jo, amb els dos clients meus del PDeCAT, que eren el Josep Rull i el Jordi Turull, no se'ls va preguntar mai per això. I el fet que la setmana passada o l'altra Mireia Boya anés al Suprem i digués que havia estat una declaració efectiva, els ha perjudicat d'alguna manera els seus clients? No, és que jo penso que, clar, és important estar a les declaracions, perquè quan estàs a la declaració veus el tempo de la declaració, les preguntes que es fan, la intenció de la pregunta,
I jo sí que em va sorprendre molt veure determinades notícies de premsa que parlaven i que d'alguna manera posaven èmfasi en que hi havia hagut com una descoordinació entre la declaració de la Mireia i el que havien dit els altres grups. Jo penso que al final tot és un tema de percepcions i en aquest sentit tot és conjugable. És perfectament vàlid que vingui una persona A i que digui, des del meu punt de vista, el que vam fer el dia 27 d'octubre era una cosa simbòlica, que tenia un efecte X i que no anava més enllà, i que pugui perfectament ser convalidat amb una declaració, en aquest cas de la Mireia Boya, que digui, no, jo m'ho creia de debò, i si no recordo malament, ras i curt, la Mireia, si no recordo malament, el que deia és, jo creia que això era efectiu, però l'endemà no estava parada a la taula. Si no recordo malament, era aquest el resum d'ella, que és perfectament compatible la percepció que pot tenir una persona de la CUP de creure que realment el que es feia el dia 27 era una cosa que estava ben preparada, etcètera, etcètera, i que tenia una eficàcia absoluta i que l'endemà començaria a entrar la llei de transitorietat i tindríem ja una hisenda pròpia i tal, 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 tot allò, i això no és incompatible ni significa cap trava amb les línies de defensa de tots els que estem en aquest equip i que molt bé han dissenyat aquí, amb el fet que hi hagi una altra persona, i no vull posar el nom, que sigui X o M o R, que digui, no, jo ja tenia molt clar el dia 27 que allò era una cosa molt simbòlica per donar un toc a l'estat espanyol. I està d'acord, senyor Solelles? Digues que sí. Jo penso que en el pla jurídic té tota la raó, però en el pla polític no. Jo parlo jurídic. Llavors, clar, el que passa és que com que estem en una causa que és política, que d'alguna manera el que fa és jutjar el que va passar en aquest país, no un dia concret ni un fet concret, sinó que jutja, en definitiva, des del 2012, el pacte de govern Convergència i Unió amb Esquerra, fins avui. Clar, com que hi ha coses que no només les han fet els polítics, sinó que també els ha fet la gent del carrer, a través de multitud d'espais organitzats i d'entitats, clar, les coses que es diuen en aquest procés judicial repercuteixen també en la percepció i l'actualitat política que té la gent del carrer. Llavors jo penso que s'està, com d'alguna manera, deslligant el que passa en el procés amb el que passa en la vida política i penso que passen interferències molt importants. Clar, jo entenc que la gent del carrer, quan se li diu no, no, és que això era una declaració simbòlica, no, no, és que l'1 d'octubre no el volíem fer, no, no, és que nosaltres no volíem fer la independència en via unilateral, està flipant, perquè no entén res del que ha passat. I jo, que en aquell moment era membre del Parlament de Catalunya, també estic una mica al·lucinant, perquè no entenc res, llavors, del que ha passat en els últims dos anys en aquest país. Vostè estava convençut que era efectiva aquella declaració? És a dir, nosaltres, en aquell moment i en els mesos anteriors, sempre havíem dit que estàvem cansats de les declaracions del Parlament, que el que volíem era que passessin coses reals i que, d'alguna manera, es fessin passes endavant cap a la recuperació de la sobirania d'aquest país. Llavors, a mi, que ara se'm digui, no, no, és que res d'això anava en sèrio i tot era simbòlic, penso que o s'enganya el jutge o s'enganya la gent. Però les dues opcions al mateix temps no són possibles. I això ho dic des d'una visió que jo entenc que en la lògica del dret de defensa es pot dir tot i segurament hi ha una certa coordinació i es pot fer tot compatible. Però, clar, la vida política demana que les coses siguin o A o B. Senyor Solelles, per què Mireia Boya decideix anar a declarar al Suprem i Anna Gabriel decideix marxar a Suïssa? Bé, perquè fem un enfoc diferent, diguem-ne, d'una mateixa estratègia. Nosaltres l'estratègia sí que teníem clara, que era fer aquesta anàlisi política del procediment i, per tant, fer una defensa política que posés en valor tot el que ha passat en aquest país durant aquests últims mesos. És a dir, precisament tot el contrari de dir que era simbòlic, de defensar-ho i d'alguna manera de generar un cert contrast, una certa dialèctica amb el propi jutge, d'explicar-li que el que s'ha fet és no violent, que el que s'ha fet ha sigut democràtic, que el que s'ha fet és perquè hi havia una amplíssima majoria del país que estava apostant per aquest exercici del dret a l'autodeterminació. I l'única diferència entre l'un i l'altre és que una fa aquest desplegament argumental davant del jutge espanyol i una altra vol fer aquest desplegament argumental davant d'un altre jutge que no sigui espanyol, precisament per generar aquest contrast que nosaltres pensem que es donarà. És a dir, que en el moment en què un tribunal no espanyol vegi aquesta causa,
detectarà que hi ha greus vulneracions de drets fonamentals, les que s'estan produint a dins del procés instruït pel jutge Llarena. Llavors, com que ens sembla també imprescindible que aquests actors internacionals, es digui Bèlgica, es digui Suïssa, es diguin altres països que puguin entrar en joc en aquest procediment, és també prioritari, doncs vam repartir un a un costat i l'altre a l'altre. Com interpreta que el jutge Llarena no hagi emès una ordre de detenció internacional? Com una greu contradicció. És a dir, el que no pot fer és, primer, el dia 22 de desembre, dictar una resolució en què imputa Anna Gabriel i Mireia Boya per uns fets i uns arguments, i ho fa dient que hi ha indicis de criminalitat, i quan aquesta persona o una d'elles no compareix al tribunal, fer declaracions públiques, amb l'excepcionalitat que suposa que un jutge faci declaracions als mitjans sobre un tema que està coneixent i digui que no ha dictat aquesta ordre de detenció internacional perquè no hi ha indicis, sinó que només hi ha sospites. En què quedem? Hi ha indicis o hi ha sospites? Perquè si només hi ha sospites, hi ha quatre persones a la presó en aquests moments per unes sospites. I això és molt greu. Una d'aquestes persones és Jordi Sánchez. Senyor Pina, pot ser el futur president de la Generalitat efectiu? Pot ser. Sí? Es pot ser president des de la presó? Primer, per ser president, el Parlament l'ha de proposar per ser investit. Sí. Aquesta és una primera premissa. Jo he sentit aquests darrers dies doncs, el nom del Jordi Sánchez, com d'un altre client meu, que és en Jordi Turull, de l'El Sartari. I el d'El Sartari, també. Sí, tindríem quatre presidents ara mateix damunt la taula. I de molta altra gent. Però la primera premissa és aquesta, que el president del Parlament de Catalunya proposi que sigui investit. El segon requisit és que estigui en llibertat el Jordi Sánchez o, com a mínim, que el jutge instructor el deixi en llibertat per poder anar a la investidura. Li demanarien el permís al jutge Llarena, home, si es donés el cas. Si es donés la primera premissa, que no, sí, en aquest moment no la sé i no sé si es produirà o no es produirà, hipotèticament, si es produís, per suposat que el que faria és demanar-li la llibertat incondicional del meu client, que no hem d'oblidar, ho dic perquè ja em sent que em fotran una querella, però... A vostè, eh? Sí, per el que vaig a dir ara, però... A veure. Però quan, a mi, quan sento que el president del govern d'Espanya diu que no, i ho repeteix després un altre senyor que és el líder del PP aquí, que no es pot ser president de la Generalitat estant a la presó o estant investigat... Involucrat si, en temes judicials, ha dit. Si això ho digués el president d'una república bananera on no hi haguessin el respecte pels drets dels ciutadans, ho entendria. Que el president d'Espanya digui això respecte a un innocent, a un innocent, perquè la gent potser confon. El Jordi Sánchez és innocent a tots els efectes. És una persona privada de llibertat provisionalment, des del meu punt de vista, absoluta, radical i visceralment injustament, i, per tant, té tots els drets com qualsevol altra ciutat, perquè no està judicat ni condemnat. Llavors, quan sento que el president del govern d'Espanya diu que Jordi Sánchez, perquè diu, no pot ser una persona, no pot ser investit president de la Generalitat, em desmaiaria. Em desmaiaria, perquè és molt gruixut que es digui això d'una persona que és absolutament innocent. I, a més, és una manca de respecte envers a mi. Perquè, sí, perquè jo em considero un bon advocat, em considero que tinc moltíssims arguments de defensa i penso lluitar fins a l'última de les meves forces per demostrar-li a qui sigui que Jordi Sánchez no és un delinqüent i que no mereix anar ni un dia més a la presó. Per tant, quan sento aquestes manifestacions, al final l'única cosa que em queda és pensar que el president del govern d'Espanya està imposant qui vol ell que sigui el president de la Generalitat. I això a mi em sembla intolerable. Jo, si la setmana que ve, l'altra o la que sigui, es produeix aquesta primera premissa que ignoro en aquest moment. Pilar Rahola ha dit que sí, que la setmana vinent passarà la Pilar això Rahola, doncs, i que doncs Jordi ja, Sánchez ja, serà ja proposat president. Però, si es produeix aquesta premissa Pilar Rahola, per suposat que demanaré la llibertat. I si no es produeix la llibertat, demanaré que es deixi anar amb permís penitenciari els articles 47 i 48 del reglament en el senyor Jordi Sánchez per anar a ser investit. I si després ha de tornar a la presó, exercirà com a president de la Generalitat des de la presó.
i si el tribunal, en aquest cas el jutge, diu que no, doncs haurem de veure els arguments jurídics per als quals no es permet que un ciutadà innocent escollit pel Parlament de Catalunya com a president de la Generalitat, si això es produeix, no pot ser investit president d'aquest país. La CUP acceptaria Jordi Sánchez com a president des de la presó? No en tinc ni idea. Això és una cosa que han de dir els portaveus de la CUP. Jo no soc portaveu de la CUP. Israel. Sí, vamos a ver. Efectivamente, señor Pina, primero una cuestión previa, ¿no? Es decir, yo no soy nada partidario de la prisión provisional, sea quien sea, porque efectivamente no son hechos todavía juzgados y nunca se sabe, pero usted lo tendría que saber, de hecho lo sabe, que efectivamente él es un presunto delincuente hasta que no se demuestre lo contrario. Pero se puede, un juez puede finalmente decir que ha habido sustancia suficiente como para condenarle y ahí tendrían ustedes un problema. Es decir, un presidente elegido, seleccionado, que tenga que pasar por prisión ya sí, digamos, para quedarse. Luego, una reflexión sobre lo que ustedes están comentando, ¿no? De cuáles son las diferentes estrategias. Hombre, hay una cuestión muy clara. Cuando tú te pones delante de un juez sabiendo que a lo mejor te mete para adentro, que ya no es el colectivo, ya es uno. El que va para adentro, pues hombre, yo ahí empieza cada uno, lógicamente, al margen de las estrategias defensivas, pues claro, la gente se lo piensa y habla, bueno, pues efectivamente de actos que bueno, pues que pueden ser más o menos simbólicos, porque tienen esa espada de Damocles, a la que, por cierto, no contribuye para nada que haya gente que toma las de Villadiego. Se coge la puerta y se marcha, curiosamente también, señores, no a Francia, no a Italia, no a no sé dónde, sino a Bélgica, a Suiza, países que de alguna forma, bueno, pues tienen unas legislaciones, vamos a decir, o voy a decir yo, exóticas, que te pueden amparar en según qué casos. Y luego, hostia, al principio hablaban ustedes ahí, a mí me ha gustado mucho la intervención que se pone solo por debajo, ¿no?, del ministro Rafael Catalá, y la voy a leer porque es que es muy importante, ¿no? Y dice, aquí todos tenemos opinión, esto es un acto profesional. Lo dice el ministro de Justicia. Hombre, yo creo que si reunieron ustedes allí, pues efectivamente, para hablar de sus cosas, pero no para dar un mitin. Concluyo, también me preocupa que efectivamente el presidente del Parlament, que es de todos, volvemos a lo de antes, de todos los catalanes, tome una posición política tan absolutamente definida. Se supone que es usted una figura que está allí para institucional, que no tiene usted que dar. Y luego, en fin, ya, sí, perdón, perdón. Y son ustedes juristas, hombre, todos nos estamos todos regidos, esto es un Estado de Derecho y todos se tienen ustedes que regir por la Constitución Española, por su estatut, hasta que se invente otra cosa. Y entonces me llama la atención que ustedes, que son abogados, yo no, yo me apellido solo juez, que hombre, que anden ahí haciendo quiebros, buscando gateras por donde se metan. Hombre, en fin, cuéntenle más allá, señores. Israel, no em fa cas, eh? Perdón, la perdón. Pregunta, si us plau. Perdón, perdón, que és el primer dia, que estic todavía. Intervencions curtes i pregunta. En té pels advocats? No, pues eso. Ah, que... volia compartir aquesta reflexió. No, era, jo sé que vull contestar. Era una reflexió, un comentario. D'acord, si són breus, tots dos... Si no, no, dues hores no, perquè si no, no acabaríem. Només dues idees que vostè ha posat sobre la taula, sí que m'agradaria matisar-les. Primer, jo penso que el president del Parlament no va fer un discurs polític. El president del Parlament va parlar de la importància dels drets humans i del desastre que significa que en un sistema hi hagi presos polítics. I això no és una posició política. Això és ser demòcrata. És que no, i jo sí que... No, deixi'm parlar a mi. I ja, quan sí. Jo sí que demano que els meus polítics estiguin compromesos amb els drets humans. I parlar de drets humans en un col·legi d'advocats no hauria de ser una cosa exòtica, com diu vostè. Hauria de ser l'ABC de qualsevol acte que es fes al col·legi d'advocats. Perquè si els advocats no estem compromesos amb els drets humans, malament anem. I la segona cosa que li volia dir, vostè diu que nosaltres estem vinculats per l'estat de dret. Jo estic vinculat sobretot per la democràcia. Senyor Pina. Per sobre de l'estat de dret estic vinculat a la democràcia. És que ens ho hem repartit, no ens ho hem parlat però ens ho hem repartit, a mi em toca ara l'altre. No hem d'oblidar que les persones que estan investigades en aquest procediment són per sobre de tot persones, sers humans, com vostè, com jo. I li puc ben jurar que no fa cap il·lusió que un tribunal t'investigui imputant-te delictes que suposen 30 anys de presó, perquè a ningú dels que estem en aquesta sala ens faria cap il·lusió anar-nos en 30 anys a sota el Real, que, per cert, aprofito per dir que continuen sense calefacció
i dormen vestits amb anorac i van passant ampolles d'aigua calenta en el llit per poder-se escalfar les nits. És una càrcel, no? Sí, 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 no. Vale, però vale. Això és una, si això fos una càrcel d'un país d'aquells, però que en una presó, perquè hi ha altres presons, aquí a Catalunya hi ha calefacció, a Estremera hi ha calefacció, o almenys hi havia calefacció quan estaven en Josep Rull i el Jordi Rull, Trull. Tinc la gran fortuna de tenir aquest altaveu per poder dir el que molta gent que està en privada de llibertat no té la immensa fortuna de que el seu advocat surti en un programa de televisió. Més preguntes, sisplau. I ho vaig dient. A ver, yo también creo que con el lazo quizá Torrent no hubiera servido y se podría haber ahorrado ese momento, de la misma manera que Catalá se puede ahorrar esas propuestas de ingeniería judicial creativa, de vamos a adelantar el proceso, lo abreviamos y esto va a estar juzgado y condenado en 2 días, que no parece esto muy de mantener la postura institucional ni la ecuanimidad de la justicia, ¿no? Ni nada parecido. Pero, bueno, a mí hay 2 temas que me interesan. Uno, que lo hemos desvelado en público esta semana, como el jefe de la investigación demuestra y deja bien acreditado que no existe imparcialidad en los atestados. Están reivindicando a ver a qué contesta. Eso es mío. Eso, por un lado, me interesa bastante esa parte de la invalidación de pruebas, porque digamos que ahí se acabas con el procedimiento, acabas con todo lo demás, acabas con los que están en la cárcel, acabas con el exilio, acabas, o sea, todo vuelve a la normalidad, o así lo veo yo. Y en caso de no conseguir esa invalidación de pruebas, el Supremo genera jurisprudencia, ¿no? Que haya gente como Cuixart, como, o sea, ciudadanos que no son diputados, bueno, diputados autonómicos, tampoco se entiende mucho que el Supremo tenga la competencia. Esto nos abre la puerta a que mañana los de la PA o los del 15M o los de Coca-Cola en lucha puedan acabar siendo juzgados por el Supremo con todas las capacidades de recurso que invalidas, que ya no tienen, ¿no? Si a ti te juzga un juzgado d'instrucció, tu puedes ir recurriendo 3 o 4 veces, que si lo hace el Supremo, no. Abans que contestem, aquests tuits als que fa referència, Patrícia, són d'un tinent coronel que es diu Daniel Baena. Daniel Baena, que és el jefe de la Policia Judicial de Catalunya, és el firmante de los atestados. Algunes d'aquestes piulades es fa dir Tácito. Bueno, Maquiavelo. I entre d'altres, doncs, diu això que estem veient. Com us arriba aquest fil, Patricia? Pues es que este que has puesto antes es muy importante porque el 19 de septiembre es justo cuando el asunto de la consejería no se habla nunca de sedición y él ya está adelantando algo que luego aparece constancia en el procedimiento, lo que sería una vulneración flagrante. Esto, bueno, es una amenaza. El problema de Tácito es que no encontró una urna, ¿no? No és aquest el que deies, que ell ja parla de sedició. Este yo creo que es muy importante porque habla del concepto de sedición a 19 de septiembre, cuando todavía ningún procedimiento judicial haya abierto acerca de ese tema. O sea, que él mismo está desvelando la estrategia que la Guardia Civil va a seguir. Porque en contra de lo que decía el letrado de Vox, que es por el único que nos enteramos del sumario y así estamos de mal informados, todo esto, lo que se está haciendo de los documentos del juzgado de instrucción número 13 de la Audiencia Nacional, o sea, la reiteración documental sin ningún tipo de prueba, que al final han entrado, es un bucle, ¿sabes? O sea, el sumario no tiene ni pies ni cabeza, aunque el señor de Vox puede estar muy contento, pero quien realmente, y no solo es que el sumario no tenga ni pies ni cabeza, es que la propia Guardia Civil de la Unidad Central Operativa y de otros servicios del Servicio de Información de la Guardia Civil están completamente indignados con la tarea de Pérez de los Cobos, con la tarea del teniente coronel Baena, y de hecho Pérez de los Cobos acaba de ser reenviado a Madrid con una patada hacia arriba haciendo el general. O sea, muy bien estará la causa instruïda. No, jo volia dir-te que, en primer lloc, en nom meu i de la resta de les defenses, agrair-vos al mitjà per al qual treballes aquesta informació. Crec que és molt vàlida, crec que ens ajudarà molt. Nosaltres no ens podem precipitar a l'hora d'analitzar com utilitzarem aquesta informació, però ho farem perquè a mi això em sembla greu. Fixeu-vos que probablement pel comú dels mortals el 19 de setembre va ser la primera vegada que algú va començar a sentir la paraula sedició, la paraula tumulto, etcètera, etcètera, que després ha servit per poder ficar a la presó amb unes persones que jo tinc la convicció que estan a la presó perquè han sigut els mobilitzadors de 2 milions de persones. I que viene a confirmar algo, y perdona que te molesto, porque eres todo el entrevistado, no yo, pero vamos, ya.
algo que yo he dicho aquí en fax desde el primer momento, y es que el operativo de la Consejería de Economía fue un cebo que la Guardia Civil puso para poder abrir una causa de sedición que, como esto demuestra, estaba premeditada, es prefabricada. Grave, sí, sí, lo mantengo aquí y en la China. Vale, vale, bueno, pues nada, pues sí. Tú sabrás, pero vamos. Sí, no, sí, lo sé, mira, vale, está vale, publicado, ¿sabes? Vale. Fíjate si lo no, sé. No, que ¿sabes? Tú y yo sabemos perfectamente que no todo lo que lo se sé, publica es conozco cierto. La Guardia Civil, hago interior, vale, todo vale, es economía vale, y yo hago vale, interior, vale, es la diferencia. Vale, por eso, pero bueno, de decir tu, que tu medio la Guardia forma Civil, parte de las cloacas vale, de interior, lo que tú quieras, el mío que sí, es el que la destapa. Que la verdad absoluta la dices tú, pero bueno, al margen de eso, decir que la Guardia Civil se dedica a hacer trampas y tal, bueno, pues bueno. Pues ja, són elles, a veces. Jo sé que m'agradaria, afegint-me molt ràpidament al que deia el Jordi, de hem de felicitar aquells periodistes que el que feu és precisament fiscalitzar el poder i donar a la ciutadania més instruments per poder valorar la situació millor que no pas aquells mitjans que es dediquen a fer de palmeros. I per tant, moltes gràcies, gràcies per la investigació. I dit això, sí que és veritat que nosaltres, i entre d'altres advocats, hem fet peticions concretes al jutge Llarena perquè investigui a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional sobre si són un cos neutral o no són un cos prou neutral, perquè nosaltres vam aportar a la causa precisament totes les imatges que hi ha de la Porellos, de com sortien aquests agents de policia de diverses poblacions de l'Estat quan venien cap a Catalunya, com a mostra de dir, bueno, és que aquesta gent no pot ser precisament la cara faci la investigació sobre els fets perquè tenen un prejudici claríssim. I això el jutge Llarena s'ha negat a investigar-ho. I després, perdó, no, és una matització. Ha vingut avui aquí el representant de Vox, que és qui exerceix l'acusació popular, però la gent ha de saber que el que normalment passa en els procediments penals és que si compareixen 10 o 12 acusacions populars, la primera que compareix és la que té la legitimitat sí, per poder intervenir coordinadament amb les altres. Doncs algunes de les acusacions populars que han comparegut, i és molt important per valorar l'objectivitat de qui fa els atestats, són el Sindicato de Oficiales de la Guardia Civil, la Unitat de no sé què de la Policia Nacional, el Sindicato de no sé què, una altra cosa de la Guàrdia Civil. És a dir, aquells que tècnicament s'emparen amb el fet de dir nosaltres som l'objectivitat en el procediment, que és el que sempre passa amb qualsevol atestat, amb qualsevol procediment judicial, que és que la policia, d'alguna manera, és l'objectivitat, és el que no juga ni a favor l'un ni a l'altre, i els seus atestats són immaculats, aquí dona la casualitat que ells intenten ser part, cosa que, des del meu punt de vista, és bastant estúpid, intentar, per un cantó, voler ser objectiu i per un altre cantó, compareixen al procediment com ho han intentat exercint l'acusació popular. Rafael Minder. Bueno, primero solamente un apunte a Israel sobre el tema de legislaciones exóticas de Bélgica y Suiza. Yo soy suizo, tengo una hermana jueza en Ginebra, de civil, no de penal, y no considero que es un país con legislación ni leyes exóticas. Son únicas a lo mejor o distintas como las son de muchos países. ¿Tú crees entonces? Pero eso era solamente vale, pero porque ¿tú crees entonces, Mr. Minder, que la marcha de la señora Gabriel es neutra? Es decir, se ha ido a Suiza como se podía haber ido a otro sitio. No ha buscado específicamente el amparo de Suiza. Mr. Minder, ¿tú contestas yo? Minder. ¿Sí? Mejor vale, que el abogado lo haga. No, sí. No, no, es porque yo te pregunto a ti. Yo no estoy en hermana, su cabeza, entonces me parece no, vale, vale. Mejor. Però probablement, si en lloc de riure tant del personatge d'Anna Gabriel i de parlar tant del pentinat i de la jaqueta que porta, si en lloc de fer això ens preguntéssim quina és la legislació que hi ha a Suïssa i que Suïssa, Ginebra concretament, és la capital europea dels drets humans perquè és on hi ha més organismes de drets humans després de Nova York i on té la ONU tots els seus organismes internacionals fora del continent americà, entendríem una mica que Anna Gabriel és allà precisament perquè és un país refugi, que ja va fer de refugi a moltíssims exiliats catalans després de la Guerra Civil. I això no és exotisme, això es diu drets humans i és un signe de civilització i no pas de caràcter. I de què se tiene que refugiar? Sí. Rafael Laura, tenies una pregunta pels advocats? No, jo tenia un par de preguntes. Endavant. I són preguntes. El senyor Ortega estava contant antes que els 18 abogados de Vox trabajan pro bono, no reciben ni un euro. Hemos visto una lista larguísima de abogados catalanes. Yo quería saber si ustedes no cobran nada y si todos los abogados de la defensa no están ahí en un negocio espectacular, porque el negocio de la política ahora se ha convertido en un negocio
de la abogacía bastante espectacular. Eso es la primera pregunta. La segunda era solamente saber a nivel realmente su visión política, y aquí tenemos a alguien que es mitad en política y legal, que si el proceso va más allá de las personas, ¿qué aporta buscar la sustitución de alguien que está fuera por alguien que está en la cárcel, a nivel realmente de manejar lo que es un gobierno, hacer política real, constructiva? ¿Cómo se hace eso desde una cárcel en Madrid? Dues preguntes. La primera, cobren o no cobren? Bé, si cobrem, sí, sí que cobrem. Bueno, no sé, el senyor Pina, jo crec que sí, que la majoria dels advocats sí que cobrem. El que passa és que és evident que no és un assumpte com qualsevol altre i que almenys, per exemple, sí que et puc dir que per part dels advocats de la CUP, com que també som militants de l'organització, doncs, diguem-ne que les minutes que nosaltres passarem a l'organització doncs, seran aminorades, reduïdes i al màxim possible, però és evident que nosaltres vivim això com una activitat professional i, per tant, ha de ser remunerada. Jo és com sempre ho he viscut. Per suposat que cobrem, el que passa és que sempre ho diem, aquests procediments, des d'un punt de vista del que és el procediment, la rentabilitat del procediment, no. Jo fa 4 mesos que estic cada setmana anant-me'n a Soto del Real, un cop per setmana a veure'n el Jordi Sánchez, i quan tenia 3 presos me n'anava a Soto del Real i a Estremera. Ja sóc un senyor gran i ja tinc canes, em canso, és un pal haver-te'n d'anar fins allà per estar-te una sèrie d'hores amb uns vidres, això significa que altres temes del despatx no els pots atendre com tu voldries, però li puc dir que per mi la màxima satisfacció no són els diners en aquest cas, sinó defensar uns ciutadans que han fet molt pel país i que jo ho faria absolutament de forma gratuïta i altruista, perquè crec que s'ho mereixen i es mereixen que els advocats d'aquest país els defensem amb tota la vehemència i tota la contundència possible. Òbviament, doncs hi ha uns honoraris professionals perquè no seria inabastable, però li ben juro que ho podria fer absolutament de forma gratuïta perquè, entre altres coses, els que són els meus clients no només són els meus clients, sinó que són els meus amics. De fet, els familiars dels presos no cobren i van també cada setmana. I van cada setmana i tenen una despesa. La segona part que deia... Sí, la part política. No, jo sobre la part política, és a dir, és evident que si hi ha un govern, finalment, hauríem d'intentar que fos un govern que fos efectiu. I, per tant, d'alguna manera, el fet que fos una persona presa, doncs, d'alguna manera, semblaria que no entraria tant en aquest objectiu. Però jo penso que des de la CUP, l'anàlisi que es fa és que el que és important no és tant en quin moment es fa el govern, qui el forma i en quines condicions, sinó què ha de fer aquest govern. Jo penso que aquí està la clau. Si aquest govern el que ha de fer, en definitiva, és tornar a fer autonomisme, doncs a mi ja, sincerament, no m'és tan rellevant. Si, en canvi, aquest govern està disposat a tirar endavant en la mesura del que sigui possible, a poc, si cal, una altra vegada el projecte republicà, doncs llavors jo penso que des de la CUP es podran donar suport a opcions que potser inicialment no compartiríem. Sara, sisplau. Sí, jo volia començar amb una prèvia al company Israel, suposo que després ja continuarem debatent, però en tot cas a mi el que em preocuparia és que el president de Catalunya es plantés davant del Col·legi d'Advocats i mentís. És a dir, m'hagués preocupat que davant dels advocats hagués dit que la justícia a l'estat espanyol gaudeix de bona salut, quan és evident que no. Per tant, potser és que de vegades es diuen les veritats i les veritats... Jo no crec que hi ha presos polítics en Espanya. Un moment, sisplau, és el meu torn. Sí, sí, però és que dices que estàvem mentint. De vegades les veritats, quan es diuen, ofenen, i potser van haver-hi unes persones que no estan acostumades, gens acostumades, a estar fiscalitzades, la cúpula judicial, que es va sentir al·ludida i es va aixecar. Llavors, partint d'aquí, li volia plantejar la pregunta al senyor Pina. Jo també puc arribar a admetre que forma part de la llibertat d'expressió aixecar-se d'un acte en el qual s'estan dient coses que no es comparteixen. Ara bé, també hi ha la part del respecte institucional. Vostè ha estat molt prudent a l'hora de valorar l'acte, però jo li volia preguntar si no va haver-hi una falta de respecte institucional, donat que vostè mateix ha posat l'exemple de que vostè va estar a la presa de possessió del fiscal en cap de Catalunya. Puc entendre, perquè jo també hi era, quina de les coses que va dir no compartia.
i vostè es va quedar per respecte institucional allà. De la mateixa manera que per respecte institucional, la cúpula judicial sempre s'ha quedat a tots els actes que, per exemple, feia el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, fins i tot defensant la lluita contra la corrupció, quan encara aquest senyor no ens ha explicat qui és M. Rajoy. I la cúpula judicial, que és la responsable de fer pagar a les persones que estan acusades i condemnades per corrupció, s'han quedat en aquell acte i no s'han aixecat mai. No sé si creu que hi ha una diferent vara de mesurar aquest respecte institucional, veient la reacció que va tenir la cúpula judicial divendres. I, per altra banda, a Benet Salellas li volia plantejar. Ha dit que, després d'escoltar les declaracions sobre que la proclamació de la independència va ser simbòlica, ha dit que o estan enganyant a la gent o estan enganyant el jutge. Parteixo de la base que tota estratègia de defensa ha de ser legítima, perquè aquí hi ha una presó que cau com una espasa de Dàmocles i, per tant, la prioritat és no entrar a la presó. Però jo li volia dir, és veritat i és una evidència que es va proclamar una república que no s'ha fet efectiva i es va dir des de membres del govern que no es feia efectiva perquè no hi havia capacitat de fer front a la repressió de l'Estat, però també perquè no hi havia una capacitat per sostenir aquesta república i fer una desobediència sostinguda en el temps. Per tant, vostè a què ho atribueix? Es va vendre potser un relat massa màgic del que havia de ser aquesta independència? Senyor Salellas, senyor Pina. Ens... Puc canviar la pregunta? S'ho pensen durant la publicitat. De seguida tornem. Israel, ponemos flamenco, ponemos rumba, ponemos reggae, el que faci falta. Claro. Respostes a les preguntes de Sara González. Sisplau, senyor Pina. Jo insisteixo, jo, Jordi Pina, advocat, que dic, clar, no m'hagués aixecat. Però respecto que totes les persones que ho van fer tenen tot el dret de fer-ho. Benet Salellas. Passa la pilota ràpid. Ja t'ho he dit que te la volia canviar. Jo el que penso és que el que s'ha volgut fer o el que es vol fer en aquest país, almenys per una part molt important, no sé si majoritària o no, perquè com que no tenim referèndum no podem avaluar-ho, que és la construcció d'una república sense que l'interlocutor de qui ens hem de separar vulgui asseure's a parlar de res, en cap moment, sota cap concepte, i que volem fer-ho de manera democràtica i no violenta amb tota la tranquil·litat del món, és un projecte polític que és complex, que no és senzill i que jo crec que demanarà el seu temps. No? Això significa que els discursos que s'han fet fins ara eren excessivament màgics? Pues potser alguns discursos que s'han fet sí. Jo puc respondre pel discurs que ha fet la CUP, que és la formació política per la que jo he treballat durant aquests anys. I nosaltres mai hem dit que seria senzill, mai hem dit que seria ràpid, i sempre hem discutit molt el discurs de la llei a la llei. I, per tant, bé, penso que ha sigut un aprenentatge aquests mesos i que ha de servir d'embranzida per continuar el treball que hem engegat. Un detall, però, ha dit... No tenim referèndum. Això vol dir que considera que encara la gran assignatura a Catalunya és un referèndum. No, jo el que he volgut és respondre a aquells que diuen que no és majoritari el clam a favor de la República de Catalunya, doncs d'emplaçar-los, en qualsevol cas, aquells que dubten de que sigui una majoria, que posin un nou referèndum sobre la taula. Els que pensem que sí que és majoritari, ja vam celebrar un referèndum el 10 d'octubre. Benet Salellas, Jordi Pina, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit al Preguntes Freqüents. Ara seure aquí en aquesta taula un altre expert en lleis, com és Joaquín Urías. El tenim aquesta nit al Preguntes Freqüents. Moltes gràcies. Fins la propera. Gràcies. Gràcies, Jordi.